Doncs m'afegiré el que ha expressat aquí el nostre assessor científic, la importància i l'honor que ha representat per nosaltres aquesta presentació en el Congrés Internacional, que és un cas, diguem, molt peculiar, que una empresa participi sota la perspectiva de la seva responsabilitat en la tasca de preservació del medi ambient. Nosaltres, dins de la nostra responsabilitat social, tenim aquest com un dels elements claus en el que centrem els nostres esforços. El centre de Castellet significa la plasmació pràctica d'aquest esforç i d'alguna forma esperem que aquest compromís expressat des de l'empresa privada perquè juntament amb les institucions del sector públic doncs resulti, com s'ha dit, un exemple per tal de que posem en evidència que la preservació del medi ambient és un tema que ens interessa a tots.